Bon dia! Mireu això, erupció, volcán de fuego, volcán de agua. Very nice. Bon dia. Hey, Waze, plena erupció. Escolteu. Uala! Aquí esteu veient el volcà de foc erupcionant. Impressionant. Sentiu? Mira, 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 mira. Si fos de nit veuríem lava. Mireu. Acollonant. Val la pena, nois. Us ho dedico. L'erupció del volcán de fuego. Ole! Sentiu? Impressionant. Quina canya, tios. Mira això. Uala, men! Mireu, mireu. Sentiu o què? Quina canya, eh? Impressionante. Al·lucinant. Mireu on estem veient aquest espectacle natural.